La cobertura de la Ronda de Dalt. Aquest tram de la Ronda de Dalt seria ara molt diferent si no hagués estat per l'acció veïnal. Les protestes per la construcció del segon cinturó es remunten als anys 70, quan les primeres obres van afectar uns barris que tot just començaven a néixer. La ronda, concebuda com una autopista dins la ciutat, separava els barris i expropiava veïns. Hay una lucha vecinal muy fuerte para que esta ronda no solamente sea una vía rápida, sino que al mismo tiempo se deprima y no nos divida. La paralització de les obres va generar a finals dels 80 reivindicacions noves, com la Indiada de 1986. Els veïns van plantar tendes als barrancs que s'havien convertit en un focus de brutícia i rates. Dones i homes es van fer torns per mantenir viva la lluita. Resulta que se vuelven a paralizar las obras del cinturón entre los barrios de Verdún y de Roquetas. Queda todo lleno de porquería, sirve solamente para tirar basuras. Amb l'empenta olímpica es van reprendre les obres, però van continuar les protestes. Quan es va inaugurar la Ronda de Dalt, l'any 90, els veïns van rebre les autoritats amb una manifestació. Ellos vienen con los coches oficiales por la Ronda de Dalt y cuando van a entrar en el túnel a la altura de Cañellas se les para, no se les deja pasar y se les hace ir andando con el resto de vecinos en manifestación. Els veïns es queixaven del soroll i els fums. No serà fins a desembre de 2006 que es van iniciar les obres per cobrir la Ronda de Dalt i es van tornar a connectar els barris. Se consiguió que realmente se cubriera de la parte nuestra entre Cañellas y Guinagüeta prácticamente al 100%. Fue una lucha muy importante, pero hoy se ve que ha merecido la pena porque aquí la tenemos y se puede pisar encima de la ronda sabiendo que por debajo están pasando más de 100.000 coches diarios. La reivindicació pel cobriment continua ara al tram descoberts entre Verdum, les Roquetes i la Trinitat Nova.